Obrim plana esportiva parlant de karate, perquè l'equip sènior del Club Karate Montornès ha tornat del Campionat d'Espanya de Clubs amb medalla de bronze. Les protagonistes són Maria López, Mar Hernández i Elena Ortiz, que malgrat els nervis inicials han tingut molt bones sensacions sobre el tatami. Per la Mar Hernández ha estat el primer cop en competir en la categoria sènior i ha estat tot un repte. Després d'entrenaments i constància, l'esforç ha donat els seus fruits i han demostrat sobre el tatami les cates que les han portat a pujar al podi i obtenir el bronze a la modalitat de cata. Tuve muchos nervios porque era la primera vez que competía en la categoría de sènior y pues lo pasé muy, muy mal, pasé muchos nervios y bueno, al final me sentí muy bien. Y me alegré mucho sobre todo haber hecho equipo con ellas, porque me ayudaron mucho allí. Pues yo estaba muy nerviosa, ellas pues me ayudaron bastante y eso pues ayuda mucho. L'equip montornesenc encarava el campionat amb nervis. Tot i això, les tres karateques han viscut aquesta experiència amb moltes ganes i il·lusió. Han comptat amb tot el suport de les famílies i altres membres del club. Esperábamos hacer un buen trabajo, eso es lo principal. La medalla, por supuesto, la queríamos las tres. Y ya cuando vimos que era nuestra, pues nos hizo mucha más ilusión, la verdad. Yo al principio sí que salí nerviosa, pero bueno, una vez dentro de tatami como que me relajé un poco con ellas al lado, así que al final solo disfruté. Ara tenen la mirada posada en les lligues i altres campionats de Catalunya i Espanya i seguiran treballant per millorar l'equip.